és que el meu grup no està en contra, evidentment, que una iniciativa d'aquestes característiques, un col·legi espanyol anglès, es puga ubicar a la ciutat de Gandia. En una economia de lliure mercat, cadascú, cada empresari, decideix col·locar els seus diners en l'empresa que vol i allà on vol. I en una economia, però en una societat democràtica com la nostra, cada pare i cada mare decideix a quin col·legi han d'anar els seus fills o filles. Això vaig per davant. El que nosaltres estem en contra és de 5 coses en concret. En primer lloc, nosaltres considerem que la iniciativa que ha encetat el govern municipal és totalment inadequada, és innecessària, és injusta i fins i tot és discriminatòria. És una cessió que tindria aquestes 4 característiques. L'Ajuntament, amb aquest acte, està cedint un espai públic que va rebre d'ajudes, algunes de Diputació, altres ajudes d'administracions europees, per a ser construït un edifici amb una altra finalitat distinta a la determinada en el ple de condicions que ara apareix, o en la memòria que ara apareix. La cessió, des del nostre punt de vista, a més, provocarà una competència deslleial amb la resta de col·legis privats de la ciutat que han hagut de pagar amb recursos propis les inversions que han realitzat i que estan realitzant en les seues instal·lacions. Es parla dels llocs de treball que es crearan amb l'obertura del nou col·legi, però no es fa cap referència als llocs de treball que es destruiran en la resta de centres de la ciutat que estan afectats per la construcció d'aquest centre. Aquesta és la primera consideració. La segona és que el meu grup, Compromís, considera que la durada de la concessió impedirà que durant 75 anys, perquè la concessió és de 50 anys, prorrogables 25 anys més, que durant 75 anys els ciutadans i ciutadanes de Gandia no poden gaudir d'un edifici públic construït amb diners públics i, en principi, amb una finalitat pública. Durant 75 anys, això serà una escola privada d'èlit a la que acudiran molts alumnes que fins i tot no seran ni d'esta ciutat ni d'esta comarca. Tercera consideració. No hem trobat en cap lloc de l'expedient cap informe de la Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana que atorgui el vistiplau a la proposta d'instal·lacions dissenyada. No diem que la Conselleria no l'hagi atorgada, aquest vistiplau, però no apareix en cap lloc de l'expedient. Hi ha molt d'informe burrumballa en què es reiteren obvietats que insisteixen en la importància de l'estudi de l'anglès en la societat actual, però cap document en què hi hagi una referència al que estem comentant. La quarta reflexió és que no podem entendre, a la vista de l'expedient, com l'empresa que fa la proposta presumeix de posseir col·legis amb unes instal·lacions de preamble. El de Xàtiva té 200 alumnes i té unes instal·lacions de 18.000 metres quadrats. O el d'Alzira no arriba a 800 alumnes i té unes dimensions, una parcel·la de 60.000 metres quadrats. Us diu exactament en aquests termes l'empresa. I en canvi, a Gandia es vol ubicar un col·legi amb 850 alumnes i la parcel·la, la suma de les dues parcel·les té concretament 6.900 metres quadrats. O sigui, la desproporció és molt gran en relació al que presumeix l'empresa de tindre en altres llocs on té instal·lacions d'unes característiques semblants. I l'última consideració, la cinquena, que fem és que convindria aclarir, no sé si recordeu que l'alcalde o algun portaveu municipal va dir que el cànon a pagar per l'empresa seria de 140.000 euros a l'any, barata l'ús d'aquest espai i de l'edifici. Bé, a la memòria ja hem vist, a la pàgina 47 en concret, que hi ha un paràgraf en què es diu que es permetrà que el 30% de les contraprestacions que hagi de rebre l'Ajuntament no es realitzen en metàl·lic. És a dir, que aparentment, a partir del que llegim, aquesta contraprestació econòmica ja no serà de 140.000 euros, sinó serà una part en metàl·lic, però 30% d'aquesta contraprestació no serà en metàl·lic. I nosaltres el que demanem en el nostre escrit d'al·legacions és que es clarifiquen què vol dir això. Quina altra contraprestació pot donar un col·legi espanyol-anglès
delit a l'Ajuntament de Gandia per a eximir-lo de pagar el 30% d'aixòs 140.000 euros. Bé, per totes aquestes raons exposades, nosaltres, en el nostre escrit d'al·legacions, demanem a l'Ajuntament de Gandia que abandoni la pretensió de cedir l'edifici del CSICOM i el solar annex a una empresa privada per a ubicar aquest centre, i el que sí que li demanem és que si no vol continuar utilitzant-lo com a ubicació del CSICOM, que el destine a un ús públic dels múltiples que nosaltres li podríem suggerir i que els membres del Consell Escolar Municipal li van suggerir, i tots ells d'acord i conforme amb les prescripcions del Pla General d'Ordenació Urbana de la ciutat de Gandia, que contemplen usos assistencials, usos relacionats amb el polígon comercial i industrial que hi ha al costat, usos culturals, usos educatius, que hi ha propostes molt útils. L'última que jo recorde és la del claustre del IES Tirant-lo Blanc, que deia que, en fi, allò podia ser seu d'un centre integrat d'ensenyament de formació professional, com que ja fa temps que va demanant aquest centre per a la ciutat de Gandia, per exemple. Això podria ser. Allí en el Consell Escolar va haver altres propostes, com per exemple un centre d'ensenyament musical, on hi hauria moltes altres que semblen no és el lloc de relacionar.